Els ajuntaments són les administracions més pròximes a la ciutadania i des del primer moment han posat focus no només a evitar els contagis de coronavirus, sinó també a ajudar als més vulnerables. El primer que vam fer va ser crear un grup de voluntaris, per tal d'arribar a tota aquella gent més gran. Penseu que estem en uns pobles, amb una població molt envellida, una població que no pot sortir de casa, que està confinada. Vam habilitar aquest grup de voluntaris per ajudar-los a fer les compres d'aliments, les compres de medicines, sobretot, cada dia. Estan fent compres de queviures i de medicines i s'estan portant a tota aquesta gent que està sola, que no té recolzament, gent gran que no va sortir de casa. Per una altra part, també hem tingut població que estava en molt poquets casos, però població que estava en unes condicions que no podien viure este confinament de la manera que ho estaven vivint. Se'ls està comprant setmanalment també queviures per a poder aguantar. Se'ls estan repartint en la col·laboració de Càritas. L'Ajuntament, l'Associació de Comerciants, els establiments del poble, tant pastisseries, panaderies, carnisseries, botigues de venda d'aliments i d'altres, el que van fer és que tots se van ajuntar per a que fessin el servei a domicili. És a dir, els veïns del poble truquen i fan la comanda i se'ls porta a casa. Per tant, aquí reduïm bastant també el tema de mobilitat. Estem fent trucades cada setmana a la nostra gent gran. Normalment són gent que han utilitzat els seus serveis socials o bé majors de 70 anys. Se'ls està explicant que tenen un servei per part de l'Ajuntament que és de recollida de menjar i de medicació, perquè entenem que són gent sensible i com menys sortien al carrer, millor. Un altre col·lectiu al que els consistoris estan intentant ajudar per pal·liar les afectacions d'aquesta crisi econòmica que ha provocat el coronavirus són els autònoms i petites i mitjanes empreses. Aquests, els autònoms, els propietaris de bars, de restaurants, de perruqueries, d'estètiques, de construccions, de constructors, els que més patiran aquesta crisi perquè no poden obrir els seus negocis i, per tant, gràcies a aquest servei d'assessorament els ajudem a poder acollir-se a qualsevol de les ajudes que puguin sortir. Es dona suport, en aquest cas, a les empreses, a autònoms i professionals, en donar informació sobre resolucions, ajuts que han sortit a nivell estatal, a nivell autonòmic i que siguin un punt de referència perquè la gent, en aquest cas, pugui estar informada. Una altra de les mesures que han pres diversos municipis per evitar la propagació de la Covid-19 ha estat el tancament d'accessos per controlar el trànsit, especialment de veïns i veïnes de segones residències. Van bloquejar totes les entrades i sortides del poble deixant-ne una per a poder-la controlar, una única entrada i sortida, i així la policia local, en col·laboració amb Protecció Civil, pot controlar perfectament les 24 hores del dia aquesta entrada i sortida. I com no, en aquesta crisi sanitària han sorgit moltes iniciatives per entretindre i també ajudar els altres. Va sorgir un grup de persones que confeccionen mascaretes, un grup que estan dins del grup de costura de la Ribera d'Ebre, i el que van fer des de l'Ajuntament és proporcionar-los material i sobretot fer la distribució d'aquestes mascaretes perquè arribin al màxim de gent possible. Per alegrar una mica aquests dies de confinament, com altres municipis, en aquest cas fem el vermut al balcó, que sol fer el diumenge, en què a través de la megafonia local se fica música i s'invita la gent a sortir al balcó a fer vermut. També pels més petits portem dues setmanes, en aquest cas que fem l'hora del conte al pregó, el mateix, invitem els xics i xiques que surten al balcó per escoltar el pregó. A poder ajudar a passar aquest confinament d'una manera més amena a tots els xiquets i xiquetes, estan fent visites, evidentment, a distància, des del carrer, animant a tots els xiquets i xiquetes menuts perquè ho passen millor, felicitant-los els dies dels seus aniversaris. També fem visites a les empreses de primera necessitat, les empreses que d'alguna manera estan obligades a prestar aquest servei a la ciutadania, empreses de serveis essencials, també una miqueta visitant-los per a poder-los animar. Ja fa un mes que està establert l'estat d'alarma i amb ell el confinament domiciliari. Malgrat que ahir se van reincorporar milers de treballadors, el confinament cal continuar complint-lo.